Així sonava el sac de gemecs aquest passat divendres amb la interpretació de la tradicional tocada d'inici de Muntanyes del Canigó. Enguany no des del balcó dels espans de l'església de Sant Esteve, com és tradicional, sinó des del campanar del propi temple. I és que aquest cap de setmana el sac de gemecs s'ha fet sentir arreu de la capital garrotxina. Tot i que el festival ja s'ha ajornat a finals d'agost, l'organització no va voler perdre l'oportunitat de celebrar, encara que fos de manera simbòlica, el Festival Internacional de la Cornamusa. La tocada d'inici, doncs, es va emetre en directe a través del compte d'Instagram del festival i va propagar-se a diferents indrets de la ciutat gràcies a la col·laboració ciutadana. Era una edició molt petita, era una cosa molt humil, però la resposta que hem tingut o que hem vist per part del públic ha estat molt satisfactori, ha estat molt agradable veure com hi ha hagut un seguiment, com la gent s'ha connectat a veure la tocada d'inici virtual. La celebració va continuar dissabte a la tarda quan el trio Sant Buià Traveling Ratafia va emetre en directe un concert pel compte de YouTube del festival, interpretant un repertori de peces tradicionals de Catalunya, Galícia i Irlanda. Per nosaltres, el més important de tot és haver pogut dedicar uns minuts i una estona al que és la música tradicional, a la defensa del so del sac de gemecs, a la presència de la música en el nostre dia a dia, encara que sigui en aquestes condicions de confinament. I ja només per això, la valoració que fem és d'allò més bona.